L'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, l'IEC, és un centre de recerca en ciències i tecnologies espacials. L'IEC du a terme recerca en les àrees d'astrofísica i cosmologia, observació de la Terra i enginyeria espacial. L'oportunitat va sortir el 92, quan la Universitat Internacional de l'Espai, que era una agrupació que es havia format al voltant del MIT a Boston, volia establir-se i va decidir muntar un campus en algun lloc amb una sèrie de campus afiliats, com una espècie de satèl·lits. I aleshores aquí es va decidir intentar optar a que un d'aquests satèl·lits s'instal·lés aquí a Barcelona, eren campus afiliats. Aquí intervenien la Universitat de Barcelona, l'Autònoma i la Politècnica, i qui es va encarregar d'organitzar-ho va ser la Fundació Catalana per la Recerca. L'Institut fou fundat pel professor Jordi Isern el febrer de 1996 en forma d'una fundació sense ànim de lucre i està compost per 4 unitats de recerca, una de cadascuna de les 4 institucions acadèmiques del patronat, és a dir, la Universitat de Barcelona, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat Politècnica de Catalunya i el Consejo Superior de Investigaciones Científiques. L'IEC forma part del sector públic de la Generalitat de Catalunya i és un centre cerca. Enguany celebra el seu 25è aniversari. Llavors això em va portar a fer un inventari de tots els grups que treballaven en aquest tema a Catalunya. I va ser una sorpresa, perquè vaig trobar identificar 40 grups amb unes 200 persones, és a dir, que era un potencial considerable. Clar, llavors d'aquí va sortir la idea, vaig proposar la idea a la Fundació, de crear un institut que actués primer com a filial de la Universitat Internacional de l'Espai i al mateix temps permetés agrupar a tota aquesta gent sota un únic paraigua. En Jordi Torra, ell és catedràtic, era catedràtic de la Universitat de Barcelona, però sempre havia treballat en temes d'espai, sempre des de la fundació de l'Institut de l'IEC, havia sigut membre de l'IEC. Tot aquest coneixement, d'alguna manera, com a gestor de ciència i tecnologia, el porten a pensar d'alguna manera que pot tenir una contribució important dintre l'IEC. En aquest moment és un moment de transformació en el sentit de l'Institut perquè assolim tots els reptes del Jordi, que ara explicaré una miqueta, el que és la coordinació dels directors, dels codirectors del centre, i plantegem una època extraordinària de coordinació de l'executiva de l'IEC. Per mi el Jordi Isern ha sigut el fundador i el que va consolidar l'IEC com a centre de recerca. Després el Jordi Torra malauradament va tenir poc temps, no? Però, bueno, pel que jo vaig veure, iniciava una mica la línia que després s'ha seguit també, sobretot amb el tema de nanosatèl·lits. Ell estava molt il·lusionat amb això. El que passa que, bueno, doncs no ho va poder dur a terme, no? I amb l'Ignasi, bueno, per mi ha sigut un llançament, o sigui, com un coet una mica. Ja bastant aviat em vaig començar a involucrar amb algunes tasques de responsabilitat, que eren sobretot a l'Observatori del Montsec, on vaig assumir la direcció l'any 2010, hi vaig estar una colla d'anys, i aquestes responsabilitats em van fer apropar també a la direcció de l'IEC, en aquell moment la tenia el Jordi Isern, i bé, això va portar a aquest interès, diguem-ho així, aquestes ganes de continuar una tasca que hi havia i de poder també implementar les meves idees. Nosaltres hem tingut la sort que ens hem embarcat en alguns projectes guanyadors i també la desgràcia amb alguns que s'han perdut i que després han anat, però que després han anat tirant. El que és els telescopis Cherenkov, tota la
participació catalana en el que és el Consorci espanyol i per tant mundial també dels telescopis. Es coordina molt bé dintre de l'IEC entre les unitats de l'Autònoma, de la Politècnica, d'aquí de la Universitat de Barcelona. Es coordina també tota la feina dintre de l'Observatori del Montsec, es coordina tota la feina també de lo que és indústria, desenvolupament de tecnologia per observacions des de terra. Tenim un telescopi robòtic que és un instrument molt bo i que ha sigut un instrument, doncs, no m'agrada dir la paraula pioner, però sí que ha sigut, diguem-ne, dels primers instruments que han estat funcionant i ara està donant uns resultats magnífics. Tenim la missió Gaia, on hi ha un grup de l'IEC molt potent, hi ha la missió Solar Orbiter, on també hi ha un grup de l'IEC, missions que estan ara mateix volant, com per exemple Keops també, missions futures, com per exemple la missió LISA, que és herència d'una missió que es diu LISA Pathfinder, que també va estar amb una contribució molt forta per part d'investigadors de l'IEC, missions futures com Plato, com Ariel i com moltes altres. I un dels grans puntals de la meva direcció és precisament, està sent, aconseguir fer projectes que siguin d'interès transversal i que, per tant, hi hagi membres d'aquestes diferents unitats. I, per tant, això, per mi, com a director, me'n fa especialment orgullós el fet que hem aconseguit que es desperti interès en diferents àmbits de l'IEC per tirar endavant projectes que siguin interessants també de cara al programa europeu de recerca espacial. I, per altra banda, l'altre gran repte, l'altre gran projecte és tirar endavant tot el tema dels nanosatèl·lits. Quan jo vaig començar només hi havia microsatèl·lits. Ara, el cas dels nanosatèl·lits, doncs, són eines petites que són comparativament més senzilles de construir, molt més barates, i que, per tant, això permet que institucions que poden ser de nivell universitari, però institucions també regionals en el sentit europeu, hi puguin participar i tinguin el seu programa. Com a projecte transversal importantíssim, per exemple, jo et diria que el tema dels nanosatèl·lits va portar a una cosa que era un grupúscul, que et parlava abans de descoordinació, una part que estava coordinada dintre de la UPC, una de les unitats tecnològiques de l'Institut, doncs d'alguna manera s'assumeix com a repte global de l'Institut. Ara vivim un moment clau en el que no només les empreses, sinó el món acadèmic, que som nosaltres, sinó a més l'administració aposta pel tema del New Space i pel tema de l'espai. El que és interessant de tot plegat és que aquest interès de l'administració cap a potenciar el sector del nou espai i dels CubeSats, tampoc ha estat casual. Nosaltres també hem estat una part d'aquest interès perquè hem intentat despertar aquesta activitat. Per tant, el fet que això hagi passat forma part d'aquesta estratègia que jo em vaig plantejar fa 4 anys. Però a part de fer el rol d'institut de recerca, ara a més estem portant un rol que és de dinamitzador d'un sector aplicant una política que és aquesta estratègia New Space del Govern de la Generalitat. Des que jo vaig arribar fins ara, clar, el canvi ha sigut, diria, molt bèstia. Molt bèstia en el sentit que quan jo vaig arribar era un centre petit, amb poca gent, pocs investigadors, poca administració, vull dir, poc de tot, era molt petitet. I l'aixopluc, sobretot per banda de l'administració de l'Institut. Aquí cito d'una manera molt agraïda a la Pilar, a l'Anna, a la Eva. Jo crec que van fer que tot allò funcionés i funcionés en marxa. Jo crec que ara hem adquirit visibilitat, experiència i fem un paper més que digne. Trobes a gent que li sona l'IEC, que li sona el Montsec, i fa gràcia. Tot s'ha fet gran, l'IEC s'ha fet gran, hem sortit al món, hem sortit als mitjans. També val a dir, molt important, que això no és feina d'una sola persona, que és feina de tot un munt de gent dintre de l'Institut i en particular la gent que forma part de l'equip de codirectors i de l'equip directiu, que tots plegats som corresponsables de tirar endavant aquesta estratègia que ens hem marcat. Per molts anys, IEC. Per molts anys, IEC. Per molts anys, IEC. Per molts anys, IEC.